Jo tenia moltes ganes d'estar a la Fira Tàrrega per història del teatre de carrer català i de la meva història personal, i aquesta és la primera xinxeta que volia clavar, i després m'agradaria recórrer Europa. La veritat, amb aquesta peça penso que pujar cap al nord seria molt interessant. La veritat és que l'espai de Cal Trepat a nosaltres ens ha acompanyat molt bé, de dimensions, de silenci, d'intimitat, de tenir l'oficina de la Fira a prop, tenir el seu recolzament directe i constant a diari, i la veritat és que molt contents, que ja pensant en el proper.